El nostre consum energètic amenaça l'ecosistema planetari i els drets de moltes poblacions. El petroli costa la salut a molta gent. La majoria dels països productors de petroli estan en guerra i en molts es violen els drets humans. Cada vegada som més dependents d'un recurs escàs. El petroli és malaltia, guerra, dependència, destrucció i fam. Utilitza la bici o transport públic, comparteix cotxe, tria el tren davant de l'avió i estalvia desplaçaments innecessaris. També depèn de tu.